Hola, estem aquí a les obres de la de Juneda, de la zona del Rentadors, on tot just hem acabat una restauració ecològica, estem pràcticament liquidant-la, per poder-li donar una mica més de cabuda al riu de la Femosa. Per què dic que és un riu? Doncs perquè, entre d'altres coses, ara, en ple estiu quasi, veieu la quantitat d'aigua que està baixant. De manera que el torrent de la Femosa o el barranc de la Femosa, en aquests moments quasi, l'hauríem de tindre completament aixut, i ja veieu que no. De manera que aquesta és una de les principals raons per les quals hem de considerar que això és un riu, que és que no hi ha cap moment en què s'assequi. De fet, no és que no s'assequi, sinó que durant massa temps hem estat pensant-nos que no era un riu amb suficient capacitat ni cabuda, que era una miqueta més que un canal, per dir-ho d'alguna manera. Doncs bé, a mesura que hem anat fent l'obra aquesta setmana, hem pogut veure perfectament com hi havia molta més aigua disponible de la que nosaltres ens pensàvem. De fet, fins i tot hem tingut que fer alguna petita adaptació i veure com el riu era capaç d'ocupar molt més espai. Per què? Perquè el que hem intentat de fer és donar-li aquesta amplada que representa que hauria de tindre per les condicions en les que està baixant en aquest riu. És a dir, estem parlant d'un riu que fa més de 54 quilòmetres, que té una zona de captació que és pràcticament la meitat de la comarca de les Garrigues. Doncs, òbviament, això ja dona capacitat suficient com perquè a poc anem infiltrant. Anem infiltrant i gota a gota el cabal va pujant fins que arribem en aquests moments on, a meitat del seu curs, una miqueta més, ja estem veient una gran quantitat d'aigua, sense oblidar que, òbviament, estem perdent aigua perquè se'n va pel rec. És a dir, ja no és ni tan sols tota l'aigua que arribaria a baixar per aquests espais. I què és el que nosaltres intentem de fer? Doncs donar-li la capacitat i la vista que ha de tindre un riu, que és aquesta que veieu darrere meu. És a dir, una llera molt ampla, amb una aigua baixant suau i eixamplada, de manera que ens vagi fent totes aquestes zones que reflecteixen de que està a propet del terra, però encara té suficient capacitat com per fer transport, i després una ribera tan aplanada com puguem. Amb això aconseguim dues coses. Una, la més important de totes en aquest punt, és aconseguir desaiguar més del que estàvem fent. És a dir, que aquest riu, que sabem que encara pot portar molta més aigua de la que veiem ara, en el moment en què creixi, també tindrà espai per poder créixer sense inundar excessivament el que nosaltres no volem que inundi. Però, clar, per fer això, li hem de donar aquest espai que necessita com a riu que és. De manera que nosaltres el que hem fet és treure tota la terra que hem pogut i que tingui un espai, aquí podeu veure com estem acabant en l'abans, i que tingui tot l'espai possible per créixer. Per créixer, perquè hi visqui tota la vegetació que es pugui, perquè augmenti la biodiversitat dintre de l'aigua i al costat, i perquè tothom tingui un espai que recordi molt més a el que ha de ser el riu de la Femosa.